7, comencem aquest acte. Benvinguts, benvingudes. Si em preguntéssiu què és Òmnium Cultural, i remetent-nos al que surt per internet, us podria dir que és una entitat cultural sense afany de lucre que va ser fundada l'any 1961 per un grup de mecenes i que treballa en la promoció de la llengua i la cultura catalanes, l'educació, la cohesió social i la identitat dels països catalans. Però si anem una mica més enllà d'aquesta definició, us diria que Òmnium Cultural és una verdadera estructura d'estat, que en els darrers 10 anys ha agafat embranzida tant en la seva força com a entitat, que a dia d'avui ja compta amb 185.000 socis, i que, a més, té una gran implantació territorial amb 50 seus arreu del territori, però també en la seva relació amb altres organitzacions en defensa de la llengua i la cultura catalanes, Acció Cultural del País Valencià i l'Obra Cultural Balear, integrades totes elles en la Federació Llull, i converteix Òmnium en una potent eina de capacitat d'incidir en el conjunt dels països catalans en l'impuls de la llengua i la cultura comunes, però també en la defensa de la llibertat d'expressió i dels drets i de les llibertats democràtiques. Durant aquests 60 anys d'història, que es commemoren amb un seguit d'actes com el que avui fem aquí a Porreig, Òmnium Cultural s'ha convertit en un actor de primer ordre tant en la vida cultural com, sobretot i últimament, de la història social i política catalana contemporània. Quan va néixer Òmnium, la prioritat a Catalunya, als països catalans, era la supervivència de la cultura nacional en un marc de censura i de repressió en plena dictadura franquista, i es va convertir en una eina de resistència però també d'impuls del català. Òmnium va suplir la falta d'institucions catalanes per organitzar l'ensenyament de la llengua i instaurar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes el 1969 o organitzant o coorganitzant el Congrés, el primer Congrés de Cultura Catalana l'any 1977. 60 anys després de la seva fundació, Òmnium ha anat més enllà dels seus objectius fundacionals i s'ha implicat en les diverses lluites compartides de la societat catalana, entre les quals, tot i viure en un sistema que es diu democràtic, continua sent la llibertat d'expressió, de reunió i de manifestació que veiem vulnerats cada dia com a drets. L'exercici del dret de l'autodeterminació i, com no podia ser d'altra manera, a la llengua catalana, que continua greument amenaçada i en estat d'emergència lingüística. La defensa d'aquests drets i el seu exercici va fer que el president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, condemnat a 9 anys de presó i d'inhabilitació per sedició, que ja ha passat 4 anys a la presó per causa del procés, juntament amb altres 8 encausats i condemnats, el 16 d'abril passat, en una carta que enviava als socis, va dir que la diferència entre guanyar i perdre sovint és no rendir-se. I va afegir que els 3 anys i mig que portava a l'abril a la presó podien semblar molt de temps en la vida d'una persona, però que no són res en la història d'una nació. I acabava aquesta carta dient que mai ningú no ens digui com hem de pensar ni viure. 60 anys d'Òmnium Cultural donen sentit als 3 anys i mig que fa que sóc a la presó i a tots els que calgui resistir, perquè resistir també vol dir vèncer. Comencem aquest acte, que serà un recital poètico-musical en què ens acompanyaran un seguit de rapsodes, poetes, autors, molts d'ells, i també la música acompanyats de la Coral B9, de Vilademuls 9, i un grup també de cantants que cap al final de la segona part d'aquest acte ens interpretaran un dels temes que estan en l'escaleta d'aquest acte. Anirem combinant poesia i música en aquest acte i ja convoco aquí a l'escenari el primer grup de rapsodes, que són la Montse Butxaca, que ens recitarà Risc del poemari Amfíbia, d'ella mateixa, la Lídia Canals, que recitarà El cel eròtic, de Jaume Cussà, un autor berguedà que ens va deixar aquest estiu, malauradament, i que segur que li encantaria ser aquí amb nosaltres, recitant els seus poemes, i Antoni Gol,
amb el poema L'Arpa, un fragment de Jacint Verdaguer i Xavier González, que ens recitarà Ja no hi ha marxa enrere d'ell mateix. Risc. Entre marbres blancs frueix de l'amor aquest insomni que, ferit de mort, es lleva la pell per abrigar el nu instant de la renúncia. És hora que les petjades s'abismin pels senders inexorables del risc. Resseguiré al llindar de l'ombra incerta al paradís de l'aigua. En plena nit, la set que tinc de tu és la d'una gasela solitària que ve a abeurar-se a la riba d'un riu podrit de cocodrils. El cel eròtic. 1. D'entrada, al llaç dels ulls, temptant, poruc, el pom dels portalons de l'ànima. D'entrada, els ulls llaçant-nos nus als rostres. Llavors, potser les mans, la pell procàs dels dits, gestant amb tens silenci un embrió que bull al llac dels ulls. Després, sí, la carícia s'allarga els 4 braços, senyent l'esforç dels muscles, mostrant-nos el sender que porta el bes. El bes, el riu tendríssim, brollant a flor dels llavis, que es palpen dins l'espill dels llavis besadors que són besats. Així s'estreny l'inici de la feliç carícia, que es fa acaronament, creixent i viu, d'un foc que no és lasciu, perquè el dolç cel eròtic comença sempre amb calma, mimant les veus dels arbres per descordar un tabú i un altre, i tots, amb tactes d'aigua trèmola. Lleus i lents et despullen de la camisa seda, cercant els pits erectes de la nit. Ai, els teus pits diàfans infinits, quan d'un murmuri hipnòtic vam fer la partitura d'aquell primer nocturn. I t'alço una sabata i 2 mitges, i em baixes lentament els pantalons. Com peixos dansadors al moll dels oceans, els nostres peus descalços es besen i festegen. I em treus d'un gest festós la samarreta, i et tret per fi la taca de les calces. I ens passen 10 mil·lennis llepant-nos l'epidermis, abans de cloure, estrets, els membres d'un candau, que encara no és de carn ni terrenal, que encara solca els llims de la puresa fèrtil de flors i papallones. I 2. Després vam ser més nits, més jorns i més albades, per fent sedecs i ardits el pa definitiu de les besades, que a poc badaven els portals, florits, i els finestrals, on habitava l'ànima, quan n'érem només una, recerca esperançada de passió i sement, com déus d'astral lascívia, mesclant la carn i el bleix i el pensament. Com si units fóssim àngels, ungits de fluix i esperma, creàvem 1000 estàtues maternes, com l'amor plorant l'orgasme, escàpol infinit del bes obsès, dels ulls, dels dits, dels llavis, de l'ànima dels sexes que exalta el cel eròtic, sumant complementaris, tacant els certs bessons dins l'èxtasi d'un ritu que encisa en una carn 2 esperits. De Jacint Verdaguer, L'Arpa. Fragments. Vagia el Montseny, engarlandat de boscos, vagia el Puigmal de Cavallera Blanca, damunt la serra del Pirineu Altíbol, com un gegant al cim d'una muralla. Vagia damunt un poblet, remat de cases, que com pollets esbaradissos viuen a l'aixopluc de les maternes ales.
entre elles una nuvirí més xica que les seves veïnes i més blanca. Lo fum sortia de la llar fumosa, plena per mi de resplendors de l'alba. Molts companyons i companyones tendres feien a dalt del porx a la sardana i baixaven a l'hort a rua feta, papallons jovinosos d'hora baixa. Elles, envers les roses que florien, ells, vers on l'ocirer vermellejava, no tant com les enceses barretines que s'hi veien pujar com una parra. Vegia el camp de mon pare ros de xeixa, crescuda amb sa suor, vegia l'aubaga, los boscos i soleils, nius de mos somnis, d'on lo més primerenc prengué volada, i vegi vostres peus i vostres cingles i vostres fronts, o serres de la pàtria. I al pondre's damunt seu l'astre del dia, corona d'or i radiant de flama, engolir-se al vagi l'alt Pedraforca, fet un Vesuvi atapeït de lava. I entre el floreig d'estrelles que naixia, del vespre hermós entre les fosques ales, com a aurora divina que em somreia, vegia en lo cel la musa catalana. Ja no hi ha marxa enrere. Hem arribat massa lluny. I el pendent de la tartera és molt més fort que el dolor, de les pedres que se'ns claven i que ens enceten els peus, que el vertigen, que l'altura i molt més fort que la por. El vincle matrimonial que ens uneix no et dona dret, ni raó ni autoritat a obligar-me o fer-me mal. Però en canvi, m'has picat. I ara pots dir que et sap greu i que tu encara m'estimes i que res hauria passat si jo hagués estat sumisa i no t'hagués provocat, que al final és culpa meva, perquè jo m'ho he buscat i no has tingut més remei que picar-me i m'has picat. Tant tu com jo som de foc, d'un foc que ens crema per dins i fa anar el motor que ens tiba. Però mentre el teu combustible és l'orgull testicular, la ràbia i la possessió, el meu no, el meu s'alimenta d'esperança i d'il·lusió. La il·lusió de poder viure com jo vulgui el meu futur. L'esperança de ser lliure, com jo vulgui, sense tu. Ja no hi ha massa marxa enrere. Hem arribat massa lluny. I el pendent de la tartera és molt més fort que el dolor, que el vertigen, que l'altura i molt més fort que la por. Ja us he dit que aniríem combinant la poesia amb la música, gràcies, poetes. Ara és el torn de la coral B9 de Viladomiu Nou, sota la direcció de Carla Rutlló, que interpretaran País Petit de Lluís Llach.
més poesia i cridaria perquè vinguessin a recitar els seus poemes o poemes d'altres poetes en Jaume Huc, que li ha dedicat un poema a en Jordi Cussat, la Montse Lledó, que recitarà Rambla, de Ramon Soler Riba, el Francesc Marginet, amb l'Església Catòlica Espanyola, de Joan Brossa, Marc Marginet, que recitarà La nostra llei, de Roc Casagran, i la Mercè Miró, que recitarà poemes del seu llibre Un sorollet de claus. Bona tarda a tothom. Com bé ha dit el Carles Solà, avui el gran absent per molts de nosaltres és l'amic Jordi Cussat. Ens va deixar fa molt poc temps, el dia 11 de juliol, i només el temps ens podrà realment dir i dimensionar el valor de la seva obra. El Jordi va ser per mi sobretot un amic, amb qui vaig tenir moltes complicitats des que érem joves, però voldria dir avui que va ser un escriptor, sobretot novel·lista, autor teatral i també poeta, que és, sense cap mena de dubte, l'escriptor de casa nostra, del Berguedà, més important, si més no, del segle XXI, tenint en compte que la primera novel·la, Cavalls salvatges, va aparèixer l'any 2000. Us llegeixo un breu poema que li vaig dir, sí, podríem dir-ho així. Vaig escriure el dia que va morir. Abaixes el taló abans d'acabar l'obra. Abaixes el taló abans d'acabar l'obra per creuar l'altra riba amb el diví Caron. Avui fins i tot Iòric també et ploraria. Tu que em posares flors als llavis amb els mots i em vas inocular el verí del teatre, arrenca'm les espines que em claves al partir. Si la resta és silenci, cavalcarem amb tu més enllà de la fosca fins que s'alci el taló i ens salvin les paraules. A reveure, Jordi. El Ramon Soler m'ha encarregat que us digui 3 cosetes. Que la lletra d'aquesta cançó que ara us llegiré la va escriure el mateix dia de l'atemptat a Barcelona, que el Sergi Cuenca ja hi ha posat música i que espera que el 2022 alguna coral del nostre país la pugui cantar. Em diu així: Rambla. Tot ha anat tan de pressa, ha passat en un instant. Et veig malferit, just estàvem passejant. Miro a redós, tot és en va, gent cridant, altres plorant. Veig el dia negre i feia poc que era clar. T'agafo entre els braços mentre et vull recuperar. T'acarono com jo sé i no em pots contestar. Per uns moments em mires, m'adono que em vols parlar. Caminàvem de la mà, somiàvem estar junts, tot eren propòsits bonics i comuns. Ara el teu cos és ple de sang, ni una queixa, ni un esglai. Als teus llavis, un somriure. A la mirada, un vol lliure. Veig com la teva vida se m'escola entre les mans. Et crido i no contestes. T'acarono i no em fas cas. Per què? Per què, em pregunto? Per què m'estàs deixant? De sobte em mires i veig que tot s'està acabant. Faig l'últim esforç, no et vull deixar anar. T'acarono des del cor i em poso a plorar. Miro, busco, crido i ningú no em fa cas. La foscor és immensa i la Rambla un fossar. Església Catòlica Espanyola, de Joan Brossa. Puta paparra,
Carronya on fermenta la claveguera de la llum del dia. Apunta el seu coet amb lluna opulenta i implora no fallar la punteria. Teixeix sotanes una aranya lenta. Com ballen amb les vides per la via, que va del militar a la serventa. Despullen amb les ungles pedreria. Ens fa de mare i de pare, i s'engreixa de tèrbol a tenebra i no desdenya de beneir la reixa de la queixa. Bé, mossegaire, mal de tots nosaltres. Aquesta activitat d'ensenyar als altres, aplica't a la porca, a tu mateixa. Abans de llegir la nostra llei, de Roc Casagran, del poema Direm Nosaltres, també hi ha un petit poema que es diu La seva democràcia, que diu: un senyor penja un cartell que diu que ha prohibit penjar cartells. I dit això, la nostra llei. Tatuem-nos al mig del front que la llei justa és la del cor. És la que et fa triar camins i travessar camps plens d'ortrigues. La que t'empenya a revoltar-te, la que àvida et desclou els llavis per molt que et forcin el silenci. La llei del teu batec tossut, del teu instint d'alliberar-te, d'estimar el gust, d'estimar molt. La llei que et fas i no t'imposen. La llei escrita a mà, nocturna, a l'hora de les fantasies que picotegen en els somnis. La llei que no comprenen ells, la que els enerva perquè els fuig de les amenaces i amenaça l'emperador que va nuet. La llei que no poden frenar amb cadenats, reixes ni lleis, ingovernables com un zoo si els animals se sindiquessin. La llei total és la del cor. La llegirem cada matí, al fons dels ulls clars del mirall, i en un secret a veus sabrem que és impossible no guanyar. Roc Casagran. Si creus que tens amo, acabes esclau del que s'espera de tu. I ets aquí només per ser un record dels que vindran. Els anys no et faran més savi, et faran més vell. Els anys surt a la vida, dels sentiments no els esgarrinxa cap sarcasme. No és gens fàcil ser diferent, i ningú no dona res sense res a canvi. Escampa la mirada i veuràs que no hi has perdut res. Ho tens tot per guanyar. I és el torn una altra vegada de la coral B9 de Viladomiu 9, aquest cop amb el cant dels ocells.
poesia. Aquesta vegada seran l'Ivan Otaola, que en recitarà un vers per als addictes de Jordi Cussà, l'Eva Sánchez, que farà Dotzet, també de Jordi Cussà, en Vicent Somajo, amb Le Sacré du Printemps, de Miquel, i jo mateix, amb les 4 banderes de Miquel Martí Pol. Fragment d'un vers per als addictes de Jordi Cussà. Acrobàtic, letàrgic, patètic. Vas i et busques i et perds dins les busques del rellotge que es fon quan fa sol. Perfilant precipicis sense por les palpentes, on t'assassines parcialment cada dia. Destruint i creant aquella ombra agressiva, on forges l'espectre increïble d'un monstre de mite, d'un híbrid de fira barata, d'un ésser estrany que fa anys que no és tu, d'una ficció que és molt menys i et sobrepassa, d'un ésser fal·laç que fa anys que no és ésser. Només rebuig i basca, i un rancor sord vers l'univers, i egocentrisme fins al límit. Dimecres al migdia a la Quitxalla. No ve d'allà on la infància oculta els jocs sagrats, aquesta emoció al pont del coit i el bes, que ens esgarrifa el cos amb ritmes exaltats quan el tro del tabal llampega pels carrers? No heu vist dimecres al migdia els ulls reptats dels més petits? I el trànsit dels que fa més d'un mes que juguen sense treva a fer patum, fiblats d'aquesta passió que ens xucla des del bres? Quan som xics, les comparses són éssers animats i ens poblen nits i dies de somnis vertaders. I al cap d'uns anys, quan som 5 dits més espigats, el somni és ser de grans guiters o geganters. La déu del ritual atàvic s'emmiralla, dimecres al migdia, als ulls de la Quitxalla. Bona tarda, gràcies a tots per haver vingut. Quedo meravellat amb B9, que ja li haurien de pujar la nota i fer B10. Jo llegiré en primera intervenció Le Sacre du Printemps de Miquel Desclot, que diu: el glaç s'estreny al ventre de la terra i el sol és un agònic llantió. El vell savi i els folls se n'esgarrifen, els ronquen les entranyes de terror. Només saltant damunt la crosta blanca se dirà gota a gota, riu a riu, i al cel li creixeran línies i taques, correspostes en verd mirall florit. Mentre aixequen l'altar del sacrifici, s'hi atura el primer cant de la puput. L'elegida entrarà dins la tenebra, talment picada d'escorpí el turmell. Com mor el gel per donar vida a l'aigua, la carn, moren, esclaten sang que neix. Tenia 4 banderes. Les 3 vaig perdre en combat. La bandera que fa 4 l'he desada en un calaix. No l'entreuré fins que bufi ben fort el vent de llevant i s'endugui aquest malaire que ens toca de respirar. Tenia 4 banderes, 3 les vaig perdre en combat. Tenia un jardí amb 3 arbres, un mal vent me'ls ha esfollat. Amb el jardí ple de fulles no fa de bon caminar. El mal vent que encara bufa, jo no em canso d'esperar. Per cada fulla caiguda, als arbres hi neix un tany. Tenia un jardí amb 3 arbres, un mal vent me'ls ha esfollat. De 2 amors que tenia, l'un en terra, l'altre en mar, el de terra l'empresonen, l'altre viu exiliat. Jo no ploro pel de terra, ni em lamento pel del mar. Plor i laments de què serveixen? Gent que lluiti és el que cal. De 2 amors que en tenia, un en terra,
l'altre en mar. Tinc una llengua tan viva com les més vives que hi ha. Si quan parlo s'esparveren, jo que sí em poso a cantar. Canto i canto i cantaria si pogués més fort i clar. Quan les cançons fossin pedres, vinc a fones i al combat. Tinc una llengua tan viva com les més vives que hi ha. Amors, arbres i banderes són mots de bon recordar. Qui n'aprèn la cantarella mai més no l'oblidarà. Si de cas no l'heu apresa i us canseu de preguntar, que si els mots són com la pluja, la terra som tots plegats. Amors, arbres i banderes són mots de bon recordar. Seguim amb la coral B9 o B10, amb la cançó L'Estaca, de Lluís Llach. Segur que tomba, tomba, tomba,
Cultural B9 de Viladomiu 9. Crido a recitar la Montse Butxaca, que ens recitarà el poema La Brida, a la Lídia Canals, amb un concert de Bach de Jaroslav Seifert, Toni Gol, que recitarà Pàtria, d'ell mateix, i en Xavier González, Antideterminació, també d'ell mateix. La Brida. Ve precedit d'un vers d'Antònia Vicenç que diu: amb dits de ferro m'estreny el coll. Qui tensa la brida marca el camí. Així la mà que et pren pel coll i et plega. Així el dit que t'assenyala i el llamp que t'esberla per dins. Obeir encara. Jeure en la inèrcia del ramat. Mansos aquells que han begut en aigües quietes i tenen somnis dòcils i esdevenen tous, sense adonar-se'n, éssers domèstics i previsibles que ignoren l'estigma que suporta el nom del rebel, la infàmia ineluctable on s'asseu el genet que fuig amb la cella de la feresa. Sabrà tornar sobre les seves passes el ser que eixit d'una altra consciència, perquè sabrà llegir el desassossec, la fresa d'altres peus entre les pedres, el relleu de l'impossible, sang viva, la topografia de la revolta. Un concert de Bach. Mai no tenia el costum de dormir fins tard al matí. Em despertaven els tramvies mariners i sovint els propis versos. Em treien dels llençols pels cabells, m'arrossegaven fins a la cadira i a penes em refregava els ulls, em forçaven a escriure. Lligat amb dolça saliva, als llavis del moment únic, no pensava en la salvació de la meva ànima infeliç. I en comptes de benaurança eterna, desitjava un esclat de plaer efímer. En va les campanes m'aixecaven de la terra. M'hi trobava arrapat, en plena d'aromes i d'enigmes excitants. Quan de nit mirava el cel, no era el cel el que buscava. Els forats negres, per contra, m'esglaiaven, allà, al fons de l'univers, on són més terribles encara que el mateix infern. Un dia, però, vaig sentir els sons d'un clavecí. Era un concert de Johann Sebastian Bach, per oboè, clavecí i cordes. D'on venia el so? No ho sé, però no era de la terra. I tot no haver tastat vi, vaig fer unes tantines i em vaig haver de recolzar a la paret. Pàtria, antífones. Sant Jordi s'enfronta humil al monstre cruel i sense entranyes, i amb amor mou rius i muntanyes i sembra pau i roses de marfil. Pel dolor prepara't, vell poble, camí de llàgrimes i sobresalts per conquerir els cims més alts, assolint la causa més noble. Oh, digna lluita aferrissada, no esdevinguis mai, mai vanitat. Lluita amb fermesa i dignitat per la teva terra sagrada. D'entre rebrots prenyats d'anel, canten estels dalt de la serra, buscant un lloc al centre de la terra, cercant la glòria infinita del cel. La meva terra sou vosaltres, el meu petit país i el meu món, vell del cel i sobirà d'un tron que bressolen silents els astres. No vull gaudir d'allà on soc, perquè ja ho sé.
Soc d'aquí, d'aquesta terra, on el meu esperit s'arrela. D'aquesta terra que podeu cobrir amb banderes i emparrats els que vulgueu, i canviar-los, i cremar-los, i esquinçar-los tants cops i tantes vegades com la vostra supèrbia us meni. Si podeu, que les meves arrels hi seguiran arrapades, alienes a la fúria amb què trepitgen la meva terra als vostres peus. I piqueu-me, si això us fa sentir més forts, i escopiu-me, i escopiu damunt les flors que vetllen al descans dels nostres morts. I mateu-me, malparits, que les meves sangs regaran aquesta terra, la meva terra, perquè hi brotin més germans. El Cant del Poble, amb música d'Amadeu Vives i lletra de Josep Maria de Segarra, és un dels himnes nacionals de Catalunya també, i és la peça que ens ofereix ara de nou. Gràcies. Anem avançant cap al final d'aquesta trobada poètico-musical i ara cridem a recitar el Jaume Huc, que ens llegirà Caral endins, del llibre de poemes i fotografies del confinament, Montse Lledó, Bri d'amor, de Ramon Soler Riba, Francesc Marginet, Revolució construïda, de Joan Crosses, Marc Marginet, també, amb Cendra, de Vicent Somajo, i la Mercè Miró del seu llibre de poemes Un sorollet de claus. Del llibre Caral endins, publicat aquest mes de maig, començaré amb el primer poema molt breu de la primera part i després un sonet a la segona part. Ve introduït per un epígraf, el primer, que diu: Caral és un cel ple d'ales i ales. Climent Forner. La muntanya impassible com un drac adormit jeu damunt de les hores i m'acotxa els silencis. El mantell del seu cel cobricela les pors i els batecs es compassen amb els del cor que enyoro. La segona part, un recull de sonets, de 20 sonets, va precedit també per un epígraf, en aquest cas de Josep Carner, que diu: per l'afalat d'un temps no passo pena, és goig no mai hagut el que ara em plena de fantasmes i cants, ma solitud.
És vell el cel que es guarda el lent camí de l'Eure, la mirada reptada pels núvols enfosquits, l'instant abans de ploure, l'emoció de creure en una llum eterna que allunya els meus neguits. És vell mirar-se als ulls i del passat sostreure les aigües encantades, els misteris no dits, i donar-se les mans i lentament contreure el deute amb tu mateix dels dubtes no extingits. I amb un desig gelat somiar en una altra vida i deixar al fons del riu la tristesa engolida després de tanta pluja pels peixos del record. Si abans de fer-se fosc t'il·lumina la tarda, avances en pas ferm, el camí et salvaguarda, veus resplendir l'estel que et marca un altre nord. Del llibre Peguera, ànima d'un poble, del Ramon Soler. Bri d'amor. El naixement del dia és com el primer bri d'amor. Quan el dia comença a llustrejar, sentim una fiblada al cor. Són les primeres llums que ens desvellen sentiments cap a una altra persona. Tot seguit, les penombres de la nit es van diluint amb la vinguda de l'alba. Què ens passa? Que aquella fiblada o aquell encara no sabem si dir-ne amor pren fermesa al nostre interior? Potser sí. Després ve l'esclat. La llum ja il·lumina totes les valls, serralades, rius, muntanyes i teulades. De cop i volta ens sentim capaços de comunicar els nostres sentiments. Vivim amb joia, amb il·lusió, i estem exuberants de felicitat. El sol segueix el seu camí i les boires matineres s'han esvaït. De primer ens atreu qualsevol cosa d'aquell noi, noia, potser la seva manera de fer, no ho sabem. Són molts els detalls que han fet que ens fixem l'un amb l'altre. Llavors ve un temps de coneixença, de tanteig, igual com el dia quan és a mig matí. Els minuts van passant i nosaltres cada vegada estem més pendents de l'altre. Compartim infinitat de sentiments fins que decidim viure'ls plegats. Ja som gairebé a migdia, com passa el temps. I amb aquest, la nostra vida s'omple d'allò que tant desitjàvem, els fills. De cop i volta, el rellotge es posa a tocar. Toc d'oració, toc d'àngelus. Ja som un meridià del nostre amor, 40 anys. Aquell amor que va néixer com l'espurna encesa d'una escorça ha fructificat. Tot el que ens envolta ens farà semblar que aquell amor no existeix. I no és així. Ara més que mai dona els seus fruits. Aquella seguretat que tenim de l'altre ens fa estar tranquils. A la tarda, el sol canvia de color. Sembla que el veiem més apagat. Però les nostres vides no s'apaguen. Hem arribat plenament a la maduresa de l'amor. Aquell tarannà de cada dia ha assentat unes bases que ens ajudaran a arribar al final. Ja és mitja tarda, potser l'hora de berenar pels més petits. Ara el nostre amor és segur. Què ens en faria de mal si perdéssim l'altre? Els fills creixen i les hores van passant. El sol sembla que vol anar-se'n, però la nostra estima cada vegada es fa més gran, més sincera, més real. Com ens necessitem. El dia comença a declinar i apareixen aquells colors de capvespre que ens diuen que el temps va fent el seu camí. Ara són els nostres fills els que tenen l'empenta que nosaltres hem perdut, però encara ens queda aquella espurna d'amor adolescent quan veiem els nostres nets. La foscor cada vegada es fa més palpent i l'amor que havia començat ardent com el foc no és que ara sigui trencadís, però es torna més feble. No pels sentiments, sinó perquè sabem que tot té un principi i una fi. La nit és fosca i com més avancen les hores, més ens volem i ens apressem l'un amb l'altre, ja que sempre més estarem junts.
Revolució construïda, Joan Brossa. Subratlla la raó qui no la té. La pols ressona damunt l'estructura i mar i terra mostren la juntura girada per la sang i pel diner. El que exerceix el poder, no cal fer embuts, s'omple el barret de confitura i es torna defensor de la cultura i amb tot ens primeríssim que primer. Estrofa, crida, deixa't d'ors i d'emblemes. El pensament traspua aquests poemes i obre les ales al vast horitzó. Guanya amb els seus ocells tots els dilemes i escampa la certesa que res no ens cal sinó la revolució. Bé, abans de llegir només volia dir que és molt bonic que avui es llegeixin tants poemes del Jordi Cussà, per exemple, i que és molt important que reivindiquem el talent local, el talent de casa, i que és important que ens llegim. Per tant, jo llegiré aquest poema del poemari Cendra del Vicent Sumajo, que diu així. Comença de nou sense aturar-te al passat, com un nou nadó. Viure serà la teva pròpia revolució. Aquella il·lusió, aquell despertar a la nova vida, aquell aire llibertari que tiava el foc de la vida. Tot cendra en la memòria, tot silenci en la paraula, tot oblit a la ment. Igual d'esperança com de nostàlgia. Res pel demà, tot el món en un sol dia. Tota l'eternitat, avui. La felicitat no és mai de franc. Ara la mesura del deute és l'absència de camí cap a tu. Una ventada de coloms em recorda que vaig néixer nua i sense ales. Però estic dempeus i camino. Desvergonyida i sense favor, he despentinat el frau. S'ha de mastegar el fracàs per assaborir la victòria. I ara una nova intervenció de la Coral de Nou, de Viladomiu 9, sota la direcció de Carles Rutlló, aquesta vegada per cantar-nos el Senyor Sant Jordi, que és un poema de Salvador Espriu musicat per Francesc Vila. Senyor, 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 Senyor Sant Jordi, patró, cavaller sense por, guarden sempre el crim de la guerra civil, de la
Ja us he dit que anàvem avançant i arribant cap al final de l'acte. Ara és l'últim grup de poetes que recitaran en aquest acte d'avui. L'Ivan Otaola, que ens llegirà Encara, de Jordi Cussà. L'Eva Sánchez i el Jaume Fígols, que recitaran La Mar del quart mil·lenni, també de Jordi Cussà. En Vicent Sumajo, que ens recitarà un poema seu que es diu Som una acció, i aquesta vegada tornaré a recitar jo un poema meu que es diu Pàtria. Visc en un núvol ranci de vi vell. Són tants els dracs i els cavallets de mar que s'han negat remant d'esquena al far, que visc, eunuc feliç, al meu bordell. Copulo amb fades sota l'escambell i em creu en 100 teatres dins l'hangar on l'individu engendra el nombre par, amb ritu antic i eixarm de cor novell. Congrego amb rodes d'un molí tan rar que no té braç, ni mola, ni panell, ni cap mena de nord, de blat, d'ocell. Festejo amb flors la serp de cascavell i em ric del viu i el mort damunt l'altar, on l'alba em dóna un dia més de pell. La mar del quart mil·lenni. Alguns venim crustats de sang d'on s'esbudella el cel dels cementiris i altres dels embornals dels manicomis i les presons. Alguns vam ser engendrats en l'úter mediocre o bastard, d'una casa bona o simplement pobra o grotesca, i altres, abocats a una obscena caritat sense fe ni esperança, van florir dins la doble misèria de taula i escola. Un munt venim mutilats de la guerra que assola des de sempre la nostra família d'homínids a imatge de Déu. De les guerres reials i les religioses, i de les racials i territorials, tan tradicionals que els senyors dels exèrcits dibuixen i apunten el llibre de comptes, sumant les comissions de la fam als guanys de la mort. I encara de les guerres entre amics i veïns, i de les diabòliques guerres domèstiques tan proclius al verí de la traïció. I uns altres hem nascut al reialme de les agonies, on la supervivència ens transforma en fenòmens vius de la natura. Alguns vindrem amb peus ungits d'argil o foc, molts d'altres amb l'esquena esmicolada dels esclaus. I alguns, germans de la misèria, besnets de la puresa, vindrem lliures de tota vestimenta, màscara o disfressa, per suprimir l'arrel dels prejudicis i l'infern dels cataclismes i extirpar aquest engendrament d'història demencial que representa el vostre mur agonitzant. Uns quants milers vindrem amb càncers de rebaixa i els que pel món anem com monstres deformats també vindrem amb tots els altres a reclamar un joc nou de cames i un ungle per cada dit i un univers de gràcies que fan referència a l'esperit. I quan vençuts defensareu que la ciència va a preu, que la riquesa no es pot repartir de forma genuïna, repetirem només l'eslògan que ens solidifica, de grat per força. La justícia ha de ser possible. Junts sumem un món complet, sexes i mixtures i tendències i maneres diverses d'entendre les coses, que compassa multituds del tot diferents, amb una gana comuna a l'ànima. Junts sumem un espectral exèrcit d'exèrcits que per armes sols té la ira de l'esperit. La justícia, per força, ha de ser sempre possible. I no feu el ploramiques si l'atzar us marca amb un esquinçall absurd de violència. No teniu cap dret a queixar-vos si un accident us degolla el pare, us viola la filla, us crema a la llar. Protegits darrere el mur, vosaltres heu usat violències de tota espècie durant 3.000 anys, traficant amb infants i ofegant els ancians en l'oblit, pervertint el planeta cap a l'apocalipsi. Quan arribi el nostre dia, o sigui ara, no tindreu cap més consol que el plor. Trigarem encara 100 segons a erradicar les arrels de l'odi. I vosaltres, els lacais contractuals i els amos executius, potser en rebreu una dosi terapèutica, que no serà una torna de venjança. A casa, la dissort mai no és font d'alegria.
sinó un rebot del pèndol de la matança. No us refieu de la nostra càndida anarquia, ni de les babels rebels que en són llenguatge i existència, ni d'obediències o lleialtats antigues. ni de les paràlisi que heu inventat per nosaltres. Som el cuc que s'alimenta de la mort per l'instint de sobreviure encara un dia. No us refieu mai gens de la nostra ignorància, car la nostra fabulosa potència esclata a l'hort de la ignorància. No ens cal cap control mental ni cap fals aprenentatge. Ben lluny de les vostres bòbiles uniformes, hem assolit el verb de l'educació espontània, aquella que imparteix al carrer i a dins l'interior, sense togues ni títols ni altra càtedra que la comunicació entre éssers humans. Perquè l'equilibri és possible. Perquè l'equilibri és possible i desitjable i redundant, vindrem corrent, volant d'arreu del glob. Festejant els jardins de la diversitat. Onejant la senyera de totes les races, de totes les ètnies, de totes les cultures que exalten el lliure albir de l'home. I en especial el de la dona. Donat que som les dones les protagonistes de la revolució que ve, que ja és ara, perquè l'esclavatge patriarcal dels 3 mil·lennis és mort fa dies. Avui, totes juntes parirem la nostra era. Només deslliurarem fills revolucionaris i els que ens neixin infectats amb la vostra bactèria els ofegarem nounats sense distinció de sexes. Pastarem marits a mida del nou matrimoni i no farem mai més l'amor ni acceptarem un bes, si no és d'igual a igual i en plena llibertat. I al capdavall, desterrarem l'estigma paranoic que ens arruïna l'ànima, la casa i el planeta. Per fi ha arribat l'hora del part feliç. L'imperi tornarà als humils i les últimes serem les primeres per garantir un Déu engendrat, ja pels segles dels segles al servei de la humanitat. Perquè l'equilibri per força ha de ser possible. Possible i desitjable. Desitjable i fructífer. Llegiré un poema meu que es diu Som una acció. Una acció ve a ser com una performance. I mogut per la performance que s'està oferint la justícia espanyola, jo m'agradaria dedicar-li un cant unànim i que ens escoltin des d'allà. Precisament fa unes hores van estrenar una nova temporada, no fa gaire. M'agradaria fer un cant unànim que ens escoltin que digui el que es mereixen. Indiferència. Jo us diré, som una acció. Som una acció, una declaració de bones intencions. Som una acció d'individus en perill de prompta extinció. Som una acció, som 7 milions de fotuts. Estimat públic, presteu atenció. Som una acció. Som una acció sota el pes de la corona d'un Borbó. Som una acció engolits per la secta de la globalització. Som una acció de petites icones de senyeres als balcons. Som una acció d'11 de setembre en processó. Som una acció insignificants titelles d'una pèssima funció. Som una acció aplanant el camí de l'autodestrucció. Som una acció veïns d'un estat en liquidació. Som una acció Penèlope Esperança en la pròxima estació. Som una acció, dues parts oposades d'una relació. Som una acció, un petit punt en una ubicació. Les vies d'un tren sense destinació. Som una acció. Som una acció de persones connectades en constant desconnexió. Som una acció de cultura en expansió. Estimat públic, presteu atenció. Som una nació. Gràcies. Deixeu-me que dediqui aquest poema que llegiré ara, que vaig escriure fa molts anys, al meu pare, el Valentí Solà Clotet, com a homenatge i com a reconeixement. Ell ens va ensenyar a estimar aquest país i la seva gent. El poema es diu Pàtria. Gec en un pedrís llampant a mig camí del món
i entre el mestral i el garbí m'he fet a tu. Aquí vaig néixer i aquí em faran la pell, si m'ho permetes clar, la sínia inescrutable del destí. Un clam somor proper intueixo en el teu llavi clos que frec del bes empenya el món i en el gemec desvetlla el trem. Per tu he sortit del dolç recer, per enfrontar-me al llamp i al vent i a la remor callada de la seva veu, que en el sender glateix sense saber per què. I qui m'acull en el tombant de cada jorn? El pensament reposa sobre el cos dorment com una farda dalt d'un bastaix de capçada. Poc li dec a l'atzar i molt més a l'afany i a la fermesa, que a cada cle del pas he fet bocins no pas d'una pensada sinó d'una embranzida. He après a cops a fer el cor fort i a esmolar les dents quan cal davant de qui no entén de raons i a no callar el teu nom fins a la fi dels temps. Gràcies. I ara tenim un esdeveniment mundial, l'estrena d'una habanera. L'habanera es diu Groc, amb música del Toni Sales i la lletra del Xavier González Costa. Harmonització d'en Joan Casas i l'adaptació d'Antoni Serra i Uribe. Els intèrprets, a qui convoco a l'escenari, són Maria Genís i Maria Josep Garcia, Carles Rulló al piano, Clara Mas a la flauta, Lluís Mas al violí, Dare Perona a l'acordió, Ramon Maria Rossell al contrabaix i Bruna i Esli Sales al contrabaix.
I ara ja estem arribant definitivament al final de l'acte i per tant demanaria a Marcel Mauri, vicepresident d'Òmnium Cultural de Catalunya, i a Josep Maria Altarriba, l'alcalde de Porreig, que ens acompanyessin aquí per dir unes paraules. Endavant. Bona tarda, moltíssimes gràcies per ser aquí i moltíssimes gràcies a tots els que ens heu ofert aquesta magnífica vetllada. Deixeu-me començar aquest acte de 60è aniversari d'Òmnium demanant-vos un fort aplaudiment per totes les persones que hi han participat, però deixeu-me també especialment per la Junta d'Òmnium Berguedà i especialment per la seva presidenta, la Montserrat Soler, que s'amaga aquí darrere. Sabeu que li haurà costat molt perquè ha estat tota l'estona aquí asseguda i semblava que estava tranquil·la, però fins ara segur que no ha pogut respirar. Ha anat tot molt bé, ha estat meravellós i jo crec que precisament un acte com aquest demostra el que Òmnium ara fa 60 anys els 5 fundadors van pensar. Un espai on es pogués fer això que hem fet avui, compartir la cultura, compartir la llengua, que vol dir estimar-la, que vol dir, en definitiva, viure, vol dir simplement intentar construir una societat on puguem fer això que fem aquí, que és posar-nos al voltant de la música, al voltant de la cultura, al voltant de la poesia, per intentar a partir d'aquí construir i imaginar una societat que sigui molt millor que no pas la que tenim ara. Malauradament, allò que els fundadors d'Òmnium fa 60 anys imaginaven, segurament que els seus fills o els seus nets veurien un país lliure, això encara no ha succeït. Però per això hi som també nosaltres, amb aquesta responsabilitat de fer que això que tenim a les nostres mans, el llegat que ens han deixat, totes les persones que ens han precedit, doncs tota aquesta responsabilitat per tal de seguir construint aquell país on ningú ens hagi de perseguir per parlar la nostra llengua, on ningú ens hagi de perseguir per estimar la nostra cultura. Perquè al cap i a la fi això és el que hem intentat sempre, que és construir una societat, com sentíem ara també, un país més just, un país que sigui millor, un país sense exclusions per ningú, ho deia també la lletra de l'Havanera, perquè volem precisament això, que ningú sigui perseguit per cap tipus de raó i menys encara per les seves idees, per la cultura que té o per la llengua que vol parlar. Aquest és l'objectiu, aquest és el sentiment, aquests són els valors que sempre ha defensat Òmnium, els seguirem defensant, amb el nostre president Jordi Cuixart al capdavant, ara ja en llibertat, però sabent perfectament que aquest país no és lliure. Mireu, precisament ahir la nostra gent d'Òmnium l'Alguer, fa més de 30 anys que tenim una seu a Òmnium a l'Alguer, són els primers que van arribar davant de la presó on hi havia el president Puigdemont. Qui els hauria d'haver imaginat en aquesta bona gent d'Òmnium l'Alguer que els hi tocaria viure també aquest paper, d'haver de defensar el president de la Generalitat a l'exili, com a tots plegats ens toca defensar tantíssimes persones represaliades. I això ho fem aquí i ho fem arreu del país, ho fem arreu dels països catalans. Fa 60 anys deia que es va fundar Òmnium, també en farà 44, un dia de Sant Esteve a les 12 del migdia, m'ho deia abans la Montserrat, a la Biblioteca de la Caixa de Berga es va fundar Òmnium Cultural Berguedà i aquest és el llegat també que hem anat mantenint al llarg dels anys. Com dèiem abans, moltíssimes gràcies perquè tot això ho fem perquè vosaltres hi sou, perquè aquesta entitat té raó de ser, perquè la ciutadania d'aquest país així ho ha decidit. Ara amb 190.000 socis i sòcies arreu dels països catalans que ens converteixen en l'entitat cívico-cultural més important no només dels països catalans, sinó d'arreu d'Europa. Això ens dona tota aquesta força i també la responsabilitat de seguir treballant per un país on la llengua, la cultura estiguin al centre de tot, on ningú ens persegueixi per allò que som, allò que pensem, i per tant un país que sigui lliure, perquè tots sabem que en un estat com el que tenim és evident que la nostra cultura, la nostra llengua, la nostra llibertat sempre serà perseguida. Moltíssimes gràcies a tots i totes, moltíssimes gràcies als poetes, als rapsodes que ens heu acompanyat, evidentment a la coral i també aquesta magnífica interpretació de l'Havanera que ha estat una forma preciosa de tancar aquesta vetllada tan bonica. Moltíssimes gràcies. Bé, sempre és difícil parlar després d'una persona amb la loquacitat del Marcel, però bé, m'han demanat que la Montserrat m'ha demanat que acomiadés l'acte
que acomiadés l'acte i així ho faré. Primer de tot, gràcies a tothom per ser aquí. Gràcies, Marcel, per haver-nos obsequiat i regalat una part del teu temps, una part que sabem que és important. Gràcies a Òmnium i Òmnium Berguedà per haver muntat aquest acte del 60è aniversari i per haver demanat que es pogués fer aquí a Porreig. Evidentment estem enormement orgullosos i contents de veure aquesta sala, la sala, plena de gom a gom per gaudir d'un acte d'aquestes característiques. I, sobretot, gràcies als que hi heu participat, rapsodes, músics i tothom, tots els que esteu aquí. Aquest acte, no podem obviar, és un acte cultural. Aquí s'hi ha fet música, aquí s'hi ha fet lectura, s'hi ha fet literatura, però tampoc podem obviar que no deixa de ser un acte polític, perquè estem vivint uns temps convulsos, tots els coneixem, no només a nivell polític, sinó a nivell lingüístic. Veiem dia sí, dia també, i degut a aquesta proliferació de grups i grupúsculs de l'extrema dreta, i en podem dir noms com Vox i Ciudadanos, el mateix PP, tots em sembla que reconeixem que el PP no és un partit gaire democràtic i, si més no, qui el encapçala i qui els encapçalen són hereus del franquisme. Per tant, en tenim molts enemics de la llengua, i això ho veiem cada dia. Ens semblava, feia uns quants anys, que això ja ho havíem superat. Es va veure una època, i molts dels que esteu aquí la veu patir, una època en què la llengua catalana estava perseguida. I va semblar que a partir d'un cert moment això ja no seria així. Bé, ara estem veient aquests últims dies que pretenen minimitzar-la, tant la llengua com la cultura. Per tant, actes d'aquestes característiques penso que són absolutament necessaris i que hi hagi una sala amb 100 persones aquí ens omple d'alegria. Gràcies per ser aquí i bon vespre. Esperem que això continuï eixamplant-se. Que el Marcel estigui aquí, li farem un petit obsequi. No és res més que una representació d'una mica del sector agroalimentari del poble, que en som especialistes, i també del sector cultural. Aquí, aquests darrers anys, hem intentat editar algunes coses de la història i d'altres coses de Porreig i de la comarca, i aquí en tindràs un exemple. Gràcies per ser aquí. Ara venien els segadors, l'himne nacional de Catalunya, però us semblaria bé si abans de passar a cantar l'himne nacional de Catalunya tornem a repetir l'havanera? Sí? Doncs va, sortiu de aquí. Perdoneu, però és que com que es tracta d'una estrena mundial, doncs hem de fer dos cops perquè vés a saber quan es tornarà a estrenar això.
salut.